van difamar la ciutat d'haver mort Sòcrates, un savi. Doncs diran que sóc savi, encara que no ho sóc, aquells qui us voldran ofendre. Si haguéssiu esperat un quant temps, aquest fet s'hauria produït naturalment. Doncs ja veieu com estic d'avançat en la vida i que a prop que estic de la mort. Això no ho dic per tots vosaltres. Ho dic només per aquells qui han votat per la meva mort. I aquests els diria encara. Tal volta us penseu, atenesos, que m'he perdut per manca d'aquells discursos que us podien convèncer. Si jo ho hagués dit tot, o ho hagués fet tot per defugir la justícia. Ben lluny d'això. Em perdo per manca, certament, però per manca de gosadia i de desvergonyiment, i per no voler-vos dir totes aquelles coses que us hagués estat plaent d'escoltar si jo hagués vingut aquí planyent-me, plorant i fent i dient totes aquelles coses que sempre he considerat indignes. Però jo abans pensava que no havia de fer res d'innoble per defugir el perill. I ara m'estimo més haver sigut condemnat a mort defensant-me com m'he defensat que viure defensant-me d'altra manera. Perquè davant de la justícia i en la guerra hi ha moltes maneres de defugir el perill. Moltes vegades, en les guerres, un salvaria la vida si llancés les armes i demanés clemència als enemics. I en tots els perills hi ha moltes maneres d'evitar la mort si és això el que volem. Però no és evitar